L'espai cuina és un espai creat dins d'un mercat, el mercat de la Vall d'Hebron en aquest cas, per dinamitzar i apropar la cuina a tothom. És a dir, fer que la gent del barri que viu a prop d'aquest mercat recuperi doncs, aquest hàbit d'anar a comprar i el recuperi també veient aquest plus que pot oferir un mercat. És a dir, en el mercat no només hi comprem, sinó que podem viure experiències i podem aprendre a cuinar. Els tallers de l'Espai Cuina són tallers per iniciar-se o perfeccionar tècniques, estils de cuina i sobretot perdre la por a cuinar. Chop, can everyone say chop? Chop. Good. Un exemple d'aquests tallers seria el Let's Cook in English, que aquest neix amb una mica observant la necessitat que hi ha també de practicar aquesta llengua que potser encara no hem après prou bé malgrat a les escoles estigui fent. Butter. Flour and salt. Hablamos las recetas, medidas, bajamos al mercado, preguntamos en inglés las cosas que queremos ese día. Luego también hacemos role plays en inglés, durante, después, antes, durante todo el proceso. Haríamos como una receta nueva y nos dirían cómo se llama y la haríamos y nos enseñaran cómo hacerla y todo. A vegades agafo coses d'aquí d'anglès i al col·le, com també faig anglès, pues, les parlo. Tenir un espai com aquest és una manera d'ensenyar també al públic que comprar al mercat és molt més que comprar menjar, no? És estar ben assessorat, és comprar producte de temporada i de proximitat, però de més a sobre, amb l'afegit d'aquí aquí dalt, aquest producte el podem cuinar i conèixer millor.